Hola, em dic Amal. Hola, em dic Agustín. Hola, em dic Mohamed. Amb aquest experiment us volem ensenyar a diferenciar els líquids de més dents a menys dents. Per fer aquest experiment necessitem els següents materials. Mel, glicerina, aigua amb color blau, oli, alcohol amb color vermell. Què penseu que passarà quan fiquem el líquid tots junts? Anem a comprovar-lo. Primer farem la mel molt a poc, esperem que no toqui els costats de cop. Per segon lloc, la glicerina. En tercer lloc, el aigua amb color blau. Ja podem veure la nostra torre de densitats. Per quart lloc farem l'oli molt a poc. I per últim lloc, l'alcohol amb colorant vermell. Ja podem veure la nostra torre de densitats, de més dents a menys dents. Espero que us hagi agradat. Mai s'ha d'olorar res ni tastar coses de laboratori.